altre objectiu important i molt novedós en aquesta estratègia és la incorporació de la perspectiva de gènere com a objectiu transversal, i perquè ens expliqui aquesta transversalitat tenim a la Maribel Valenzuela, que ella és tècnica superior en dret de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, és postgraduada en polítiques públiques d'igualtat de gènere a la gestió pública i, entre moltes altres tasques, té una de molt important en aquest àmbit, que és promoure i coordinar la incorporació de la perspectiva de gènere en les actuacions que desenvolupem des de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral. Endavant, Maribel, quan vulguis. Moltes gràcies, Helena. Bon dia a totes i a tots. Com hem comentat, l'objectiu de la meva presentació és explicar-vos molt resumidament com hem incorporat la perspectiva de gènere a l'estratègia que avui us presentem. Dir-vos que aprofundim més en aquest objectiu, com ha comentat ja la directora, perquè és una novetat en relació amb l'estratègia anterior, també perquè té un pes molt important, perquè no només s'ha incorporat com un objectiu transversal, sinó que hi ha objectius i actuacions que estan disperses al llarg de l'estratègia. I finalment també perquè tenim aquest convenciment que si incorporem la perspectiva de gènere a la prevenció de riscos laborals podem contribuir a reduir desigualtats en l'àmbit laboral, que aconseguim una major protecció per a les persones treballadores i, en definitiva, llocs de treball que siguin més saludables. A més d'aquest convenciment, certament hi ha una normativa que ens interpel·lava a l'hora d'elaborar l'estratègia a incorporar aquesta perspectiva de gènere. En concret, hi ha un article a la Llei d'Igualtat Catalana, que és la Llei 17/2015, l'article 43, que diu que l'administració pública ha d'incloure la perspectiva de gènere en els programes de seguretat i salut laboral. També és veritat que hi havia un altre article, que era el 44, que estava adreçat a les empreses i que establia obligacions perquè incorporessin la perspectiva de gènere en la gestió de la prevenció, en les avaluacions de riscos, i que formessin el personal en aquesta matèria. Però aquest article es va anul·lar pel Tribunal Constitucional per una qüestió competencial, perquè va considerar que el legislador autonòmic no podia establir noves obligacions en matèria de prevenció perquè considerava que era una competència exclusiva de l'Estat. Per tant, en aquest àmbit tenim algunes mancances perquè la nostra normativa bàsica, com ja coneixeu, és la Llei 31 del 95, de l'any 1995, una normativa estatal, i en aquest aspecte i en altres s'ha de dir que ha quedat obsoleta perquè no incorpora cap referència explícita a incorporar la perspectiva de gènere, però això dir-vos que tampoc ens impedeix fer-ho perquè hi ha principis generals de la prevenció de riscos laborals que estan incorporats en aquesta llei, com el principi d'adaptació del treball a la persona i altres principis generals que ens permeten fer-ho a nosaltres i a les empreses. Llavors, malgrat que tinguem aquestes dificultats, nosaltres, amb l'anàlisi que hem fet també de les dades de la situació de les dones en relació amb la prevenció de riscos laborals, ens ha portat a incorporar aquesta perspectiva de gènere a l'estratègia perquè realment persisteixen desigualtats en la societat en general i en la prevenció de riscos laborals en particular. I després, ja per passar a com hem incorporat aquesta perspectiva de gènere a la metodologia, dir-vos com la resta d'objectius. Vam fer un diagnòstic específic de les situacions, de quina era la situació de les dones en relació amb la prevenció, com he dit anteriorment. Després vam fer un informe amb unes pautes per incorporar la perspectiva de gènere en les polítiques de seguretat i salut laboral i finalment ja vam fer una proposta en el si del Consell de Relacions Laborals i aquesta proposta, com la resta dels objectius, va ser millorada i consensuada amb els agents socials que estan presents en l'estratègia. La proposta va ser que féssim aquest abordatge transversal per la importància que té, però també que féssim uns objectius i unes accions específiques que estiguessin a la resta de l'estratègia. Per tant, el resultat és aquest objectiu transversal, que l'objectiu transversal el que diu és que en cada actuació
que iniciem, que implantem en l'àmbit de l'estratègia, hem de tenir en compte aquesta perspectiva de gènere. Hem d'afavorir que s'integri la dimensió de gènere en la prevenció, amb una finalitat clara, amb la finalitat que donem visibilitat a les diferències que existeixen en el mercat de treball que tenen repercussió en la prevenció de riscos laborals, també que sensibilitzem sobre aquesta necessitat i no només que ens quedem en un plànol de sensibilització, sinó que abordem aquestes necessitats i situacions diferenciades entre dones i homes i que tenen un impacte en la prevenció de riscos laborals. Llavors, a l'estratègia el que trobareu, a més d'aquest objectiu transversal anterior que us acabo de comentar, doncs són objectius operatius, actuacions que tenen a veure amb el gènere i que estan en la majoria d'objectius estratègics. I per representar això hem fet aquest mapa de paraules. Són paraules que estan extretes de la pròpia estratègia i aquí és per comentar-vos, i per la limitació de temps no seré exhaustiva, però només comentar-vos alguna d'aquests objectius i d'aquestes actuacions que estan disperses al llarg de l'estratègia. Per exemple, com han comentat abans, hi ha un objectiu que parla de la gestió de la prevenció i en aquest objectiu s'ha incorporat que és molt important que establim, que treballem metodologies i pautes de treball que siguin sensibles al gènere, amb la finalitat que facilitem la feina diària dels tècnics i les tècniques de prevenció, que això és molt important perquè poden tenir la voluntat de fer-ho, però a vegades troben aquestes mancances de no tenir aquestes pautes de treball, metodologies que ja ho incorporin. També un dels aspectes fonamentals que creiem que ha de ser la base per a la resta d'actuacions i que hi ha també moltes mancances és que avancem molt en investigació i recerca. Investigació i recerca sobre l'afectació diferencial entre dones i homes dels riscos laborals, com afecten de forma diferent i també la forma diferent d'emmalaltir, el que es parla de la morbiditat diferencial. I això ens servirà i és la base per establir mesures que siguin molt més eficaces. Un altre aspecte també fonamental és aquesta formació en gènere que necessitem per les persones treballadores i també per tots els agents que estan vinculats a la prevenció de riscos laborals. I també voldria destacar una actuació que s'ha incorporat, que és la prevenció, i que em sembla molt important, que és la prevenció de les situacions d'assetjament sexual i per raó de sexe en l'àmbit laboral. I és molt important perquè és un tipus de violència masclista que es dona en l'àmbit laboral, que està encara molt invisibilitzat, que es dona segurament molt més freqüent del que ens podem imaginar i que des de l'àmbit de la prevenció de riscos laborals també podem fer coses per prevenir-la i coses per gestionar els casos. I finalment, hi ha aspectes, una actuació prioritària és també la que ens adrecem a sectors, també s'ha comentat crec anteriorment, aquesta priorització de sectors amb professionals més vulnerables, perquè en aquests sectors hi ha el que es coneix com també la interseccionalitat, que es donen causes i eixos de discriminació que se solapen no només al gènere, també aspectes de temporalitat dels contractes, discapacitat o altres causes de discriminació. I ja, sí, per acabar, comentar-vos quins són els reptes i les novetats en concret en aquest àmbit. El repte, com ha comentat també la directora i comentat al principi, és que és una novetat. I és una novetat, no és que abans no es fes res en aquesta matèria, però ara s'ha incorporat expressament i d'una forma molt intensa. Hi ha moltes actuacions i en aquest àmbit és una estratègia que és molt ambiciosa. Un altre repte és aquesta expressió que s'utilitza que ens posem les ulleres liles, també en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, que és un món que encara persisteixen molts estereotips que són androcèntrics, que hi ha biaixos de gènere, que s'invisibilitzen i s'infravaloren
els danys a la salut que pateixen majoritàriament les dones i, per tant, per això necessitem això de posar-nos les ulleres liles, que és aquesta mirada crítica, perquè analitzem, siguéssim capaces de veure aquestes desigualtats, diferències, que tenen un impacte també en la prevenció de riscos laborals. Un altre repte és aquesta visió pràctica que hem comentat abans i que és molt important que li donem aquesta visió més pràctica a l'estratègia en aquest àmbit. Un altre repte que tampoc podem obviar i que també s'ha comentat és la situació que s'ha generat per la situació de la Covid, que en aquest àmbit ha suposat un retrocés en matèria d'igualtat. Moltes fites que s'havien aconseguit en matèria d'igualtat hem fet com un pas enrere, perquè les dones han estat en les ocupacions que han sigut més essencials, com la salut i la neteja. També han estat en ocupacions que han estat més castigades pel confinament i en la modalitat del teletreball, que també té la simultaneïtat aquesta del treball, de l'activitat laboral amb el treball domèstic i de cura, que a vegades també pot ser molt complicat. I això ens ha col·locat en una posició de desavantatge i que ho hem de tenir en compte perquè aquesta sortida de la crisi sigui més igualitària també en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals. També dir-vos que el fet que incorporem la perspectiva de gènere en la prevenció, al final, suposa un benefici tant per dones com per homes, perquè el que implica és que afinem en les actuacions a les nostres actuacions en la població destinatària, que siguem més sensibles a les diferències i que, per tant, establim mesures que siguin més eficaces i més eficients. I ja, ara sí, per acabar, que en aquest àmbit, com amb els altres, que hem de sumar esforços perquè hem avançat, però ens queden moltíssimes coses per fer, molts reptes, i aquesta estratègia per nosaltres és un pas molt important i una oportunitat que ens agradaria aprofitar. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.